l'accés a l'habitatge és difícil per qualsevol jove, i més si ets jove i a sobre tens discapacitat intel·lectual, no? Són com es van sumant. Per ells el fet de fer un projecte de vida, d'obtenir el seu espai, casa seva, això els hi dona com una esperança, un equipament residencial sota un servei, una tipologia de la cartera de serveis, però que s'ajusti a les seves necessitats, les necessitats de cada persona, perquè cada persona té les seves, i cada persona es mereix tindre el seu projecte vital. Que aquest suport ens ajudarà a saber una mica, ja sabem fer coses, però si hi ha algú darrere que te'n va com ajudant a dir ara us toca fer això i això, encara dona un pas més endavant per després, si volguem anar els dos a viure junts, aquestes coses ho tenim més a mà. Fan falta bastantes places, al Bages en faltaven i afortunadament hem pogut fer acords amb el govern i concertar una bona colla de places per resoldre tota la part urgent. Ara, en els propers 10 anys ens continuen faltant 250 places.